Molt bona tarda a tothom. Anem a iniciar l'acte. Saludo en primer lloc als comissionaris de l'exposició Entre dos segles, a Núria Gil, a Jordi Carbonell, a Aleix Roig, també al cap de connexions del MENAC, al senyor Eduard Vallès, als regidors i regidores que ens acompanyen i a tots vostès molt bona tarda a tothom. El Museu de Tortosa, una vegada més, es suma o sumem al Dia Internacional dels Museus en un ampli programa d'activitats que vam començar a principis de la setmana amb la jornada de les portes obertes i visites guiades a l'exposició Entre dos segles, artistes tortosins en temps de canvi i que precisament seguim avui en esta taula rodona que hem titulat Gimeno, Querol i Casanova, realitat i llegenda d'artistes tortosins. Una conversa entre els tres comissaris de l'exposició estable que tenim des de finals de l'any passat a la nova sala del Museu de Tortosa, dedicada, evidentment, i precisament a aquests tres artistes tortosins que van marcar i que van tindre una transcendència molt més enllà de Tortosa, de fet a nivell estatal i internacional, a cavalls del segle XIX i principis del segle XX a la nostra ciutat. Enguany, a més, el lema del Dia Internacional dels Museus és el futur dels museus en comunitats en canvi constant. Un lema on precisament se posa el focus amb el paper transformador dels museus en un món sotmès a profunds canvis socials, tecnològics, també mediambientals. I, per tant, hem de tindre molt present i hem de treballar pensant que els museus no són només espais de conservació, sinó que també actuen com a centres culturals dinàmics on també es promou la creativitat, on se fomenta la innovació, on també hi ha molta pedagogia, molta educació i, evidentment, també impulsen les economies locals on estan situats. I, a més, en el cas del Museu de Tortosa, enguany també celebrem el 125è aniversari. 125 anys que fa que precisament el Museu de Tortosa va obrir aquell any 1900 a les antigues escoles de la Mercè, on precisament també avui tenim un dels centres, equipaments culturals referents a la ciutat, com és la Biblioteca Marcel·lí Domingo. La transformació urbana de la ciutat a principis del segle XX, amb l'enderrocament de les muralles i també tot el que va significar amb la creació dels eixamples, amb la descoberta de les restes arqueològiques en aquell moment de creixement urbà, precisament el que van fer va ser també posar les bases de la creació d'un museu municipal per primera vegada a la nostra ciutat. Un museu que va ser impulsat per Joan Abril, que era o que havia estat l'arquitecte municipal i que va fer una recopilació de totes les troballes arqueològiques que van formar aquella primera col·lecció que amb el pas dels anys es va anar diversificant i va posar les bases del nostre museu. 10 anys més tard, el museu se va traslladar a l'antiga església de Sant Domènec, als col·legis, edifici també d'interès nacional, al igual que l'actual edifici, l'antic escorxador, que també té un gran valor arquitectònic, on va conviure amb l'arxiu històric de la ciutat fins a l'any 1997, quan, per diversos motius, va tancar les portes al públic. I després, ja als anys 2000, i concretament a l'any 2003, se va iniciar una nova etapa, una etapa de recuperació, on es va començar fent un inventari exhaustiu del fons i del seu trasllat aquí a l'antic escorxador modernista de la ciutat. Precisament l'any 2005, per tant ara fa 20 anys, va començar aquí, en aquest espai, encara per rehabilitar en la seva gran part en aquell moment, una programació d'exposicions temporals amb la mostra in situ del nostre estimat Leonardo Escoda. També, precisament, demà dissabte, inaugurarem una exposició dedicada a Leonardo, perquè ho hem volgut fer coincidir amb el temps.
una exposició titulada Jo no pinto bous, sinestèsia, de Leonardo Escoda, on volem retre homenatge al llegat artístic, al llegat cultural del nostre artista contemporani, professor, exdirector de l'Escola d'Art a la ciutat, Leonardo Escoda, que com tots sabeu ens va deixar l'any 2022, i també us convido a tots i totes a que demà us podeu acompanyar en aquest acte tan important per a la ciutat i evidentment sobretot per al món de la cultura. Si seguim per aquest breu repàs de la història del nostre museu, també hem de recordar que el 2007 va obrir la sala d'exposicions temporals Antoni Garcia i ja l'any 2012 la sala d'exposicions permanent que tots i totes també coneixem. Una història, en definitiva, del museu que seguim escrivint perquè el museu segueix creixent i, com us deia al principi, també hem ampliat la superfície expositiva del nostre museu amb la mostra Entre dos segles, artistes tortosins en temps de canvi, que és precisament el motiu de la taula rodona que tot seguit podrem escoltar, on se ens permetrà també acostar-nos a aquests tres referents, a Francesc Gimeno, Antoni Casanova i Agustí Querol. Una exposició que ha estat possible gràcies a moltíssima gent, gràcies a la col·laboració de col·leccionistes particulars, alguns dels quals estan aquí i torno a agrair públicament la seva sessió, i també, evidentment, l'aportació de peces cedides pel Museu Nacional d'Art de Catalunya i del Museu del Prado. Per tant, també un agraïment al MENAC i, en aquest cas, també al Museu del Prado per la seva sessió. Al MENAC, a més, agrair-li també la cessió de les peces que ens van fer en relació a l'exposició de Frederic Mauri, que fins fa poc dies també teníem a la nostra ciutat i a la nostra sala Antoni Garcia. Jo, per acabar, i abans de donar pas als diferents components de la taula redona, sí que el que vull és agrair-los a tots la seva presència, animar-los a que també participen de totes les activitats que durant aquest cap de setmana han programat precisament per a celebrar aquests 125 anys del Museu de Tortosa, coincidint amb el Dia Internacional dels Museus. I tot seguit, ara sí, cedixo la paraula al moderador de la taula, Eduard Vallès, que hem de recordar que és el cap de col·leccions del MENAC. També moltes gràcies per poder participar avui en aquest acte. Recordar que Vallès és doctor en Història de l'Art, ha estat conservador del Museu Picasso, després també conservador d'Art Modern del MENAC, és membre de l'Institut d'Estudis Catalans i de la Junta de Qualificació i Exportació de la Generalitat de Catalunya. A ell, també als tres comissaris, moltes gràcies. A tots vostès també, i ara sí, quan volen, podem començar amb la taula rodona. Moltes gràcies. Moltes gràcies, alcalde, per les seves paraules i moltes gràcies també al Museu de Tortosa per la invitació. Abans de començar amb la taula, voldria fer unes paraules també de felicitació al museu per la tasca que estan portant a terme. Ara mateix, en maig, una exposició que l'alcalde s'inaugura demà sobre el gran artista Leonardo Escoda, que justament s'inaugura demà i que jo crec que es veuran coses molt boniques, alguna cosa he pogut veure. I també dir que en el seu moment va ser un plaer poder treballar amb el dipòsit d'aquestes obres que ha citat l'alcalde amb el Museu de Tortosa. La veritat és que quan ens van contactar per demanar el dipòsit d'aquestes obres de Querol, de Gimeno, doncs la veritat és que em va fer molta il·lusió perquè això és un tema més personal. Clar, 4 anys de la meva vida els vaig estudiar aquí a Tortosa, m'he format aquí a Tortosa, el que es deia Pupicou, que els més joves no saben què és, però la majoria de la sala suposo que saben el que és, i guardo un record extraordinari i el fet que aquestes obres vinguessin aquí al Museu de Tortosa i en dipòsit em va fer una il·lusió, diguéssim, personal molt especial i no puc estar de dir-ho. Bé, aquesta taula rodona forma part del programa públic precisament d'aquesta exposició, però té que ser alguna cosa molt diferent. Ho hem parlat amb els 3 ponents que ara presentaré. No pot ser el mateix que veiem a les sales. El que veiem a les sales és explícit, el tenim al davant, i jo crec que podem tocar aspectes molt interessants, aspectes sociològics, de mercat, biogràfics, històrics, que van més enllà de les obres, però que alimenten aquest context tan interessant en el qual van viure aquests 3 artistes tortosins.
De fet, és una taula rodona en què tenim 3 artistes que no tenen res a veure entre ells. Això és una cosa que hem comentat amb els 3 comissaris. Sí que tenen alguna cosa en comú, que són tortosins i que són artistes. A partir d'aquí s'acaba tot. I també podríem parlar també de la cronologia més o menys vital, la forquilla temporal en la qual desenvolupen la seva carrera artística. Però a partir d'aquí tot el que surten són diferències. I precisament, d'alguna manera, el valor d'aquesta xerrada, més enllà de trobar elements en comú, que també n'hi haurà alguns, és en trobar, diguéssim, aquells aspectes en els quals cadascun d'ells representa una tipologia d'artista molt diferent i molt viva i, a més, que són categories que són extrapolables, diguéssim, al que és la història universal de l'art. Perquè estem parlant d'artistes que es van formar van néixer i es van formar en el segle XIX amb tot el que representa el segle XIX per la història de l'art, que és un trencament absolut. Com veurem després, ells ens ho explicaran i són els que coneixen en profunditat, són els màxims referents de cadascun d'aquests artistes. Per tant, tenim el privilegi que no només són ebrencs, no només en saben molt, sinó de cadascun dels artistes no podríem trobar a ningú que parlés amb tanta autoritat. I passo a presentar-los. Començo pel doctor Jordi Carbonell, al final de la taula. Evidentment, jo els presento, però segurament que molts de vostès ja els coneixen, però no puc estar més que presentar-los. Jordi Carbonell és especialista en pintura del segle XIX, a més de catedràtic de la Universitat Rovira i Virgili. Ha estat també conservador del MNAC i ha publicat llibres monogràfics sobre molts artistes, entre ells Francesc Gimeno, de qui és la màxima autoritat. Ha publicat també treballs sobre orientalisme, també del qual és un dels grans experts en orientalisme. No citaré tots els noms que tinc aquí perquè són abundants. I ha estat comissari també d'exposicions nacionals i internacionals i, a més, dirigeix, perquè és un historiador molt empíric, treballa sobre el terreny, que és alguna cosa que a vegades falta als historiadors, que és estar al lloc in situ. Per exemple, els artistes orientalistes, molts d'ells mai van estar a Orient, però com eren unes temàtiques molt agradoses per al gran públic, per a la burgesia, no es les recreaven. El Jordi, com a historiador, va als llocs i viu en Highlands i en espais, diguéssim, i dirigeix el grup de recerca de la Rovira i Virgili del colonialisme al món global, al qual ha fet treballs com l'inventari arquitectònic de la ciutat de Tànger. En segon lloc, tenim el doctor Aleix Roig Pallarès, és doctor en Història d'Art per la Universitat Rovira i Virgili, sent la seva tesi doctoral Antoni Casanova Estorach. Per tant, aquí tenim l'autoritat màxima amb Casanova Estorach. Va fer la monografia i també el catàleg raonat, i la seva tasca professional es desenvolupa entre l'àmbit de l'educació, l'arxivística i la museística, destacant el comissariat de la present mostra o el realitzat al Museu Nacional d'Art de Catalunya amb motiu de l'exposició El batec de la natura. I finalment tenim a la doctora Núria Gil Duran, és professora de la Universitat Rovira i Virgili, investigadora en didàctica de les ciències socials a Catalunya, a l'Estat espanyol, França, Suïssa i Xile, i com a doctora en Història de l'Art investiga sobre el patrimoni escultòric del segle XIX i XX a les Terres de l'Ebre, en especial sobre Agustí Querol, precisament, i sobre la trajectòria i històries de vida de dones artistes contemporànies, publicant diferents llibres i articles i col·laborant en diferents museus. Per tant, tenim presentats els 3 comissaris i la meva intervenció serà mínima, al principi és una excepció, serà mínima, i simplement m'agradaria que cadascun dels comissaris fes una primera intervenció comentant quina és la tria de les obres i per què les obres que s'han triat de cadascun dels artistes. Comencem pel doctor Carbonell sobre les obres de Francesc Gimeno que tenim en aquesta exposició. Bé, no les enumeraré, és obvi, però les obres van ser triades per tal de reflectir totes les etapes creatives de l'artista i bàsicament el que són retrats de família, que era el que ell feia, és a dir, que el que representava era el seu entorn més immediat, i paisatges de diferents etapes. Ell va començar com a paisatgista i després va evolucionar a través del seu aprenentatge a Madrid i també dels estudis al Museu del Prado cap a la representació de figura amb una influència ben clara del que és la pintura del segle d'or espanyola, per dir-ho així, concretament de Velázquez. A partir d'aquest moment ell comença a dedicar-se a la pintura de figura, però una pintura de figura que simplement se limita a la seva família, al seu entorn
En aquest aspecte, Gimeno va ser un artista bastant tancat. Potser en part perquè no es va guanyar la vida com a pintor fins als darrers anys i hi ha moltes dificultats. Les obres triades una mica reflecteixen aquest entorn del pintor, diferents tècniques, hi ha alguns retrats de la seva muller, també dels seus fills, amb la tècnica a l'oli, tècnica del carbó, també algunes aquarel·les i les aquarel·les són paisatgístiques. I bé, la mostra de Gimeno podríem dir que es completa amb un seguit de paisatges que són de diferents èpoques. N'hi ha de la primera època, de quan estava aquí i anava a dibuixar per les vores del riu amb Manuel Marquès i en Josep Maria Marquès, el seu pare, i tot un coll de pintors joves que als anys 70-80 del segle XIX treballaven aquí. I després hi ha paisatges ja més evolucionats dels anys 90, de la primera maduresa, i per exemple aquella vista de Sant Gervasi, que de fet era la vista de Casanell, on vivia la paraula de Sant Gervasi, i en acabat, doncs, jo el que destacaria sobretot és el paisatge del portal de Santa Caterina, que és una de les obres, podríem dir, més ambicioses del pintor, juntament amb una altra obra que està al Museu Nacional d'Art de Catalunya, que són les teulades de Torroella. Totes dues obres són aproximadament de l'any 1918-19, és de quan el pintor ja està no reconegut, però sí ha madurat el seu estil d'una manera definitiva, i són obres bastant, aquesta obra en concret, Portal de Santa Caterina, és una obra bastant agosarada, tant pel punt de vista com per tot plegat. I a més, ja ho explicarem al final, té la seva anècdota, té la seva història. No sé, jo penso que, en definitiva, i per acabar, perquè m'intervenís molts companys, la mostra de Gimeno que hi ha dins d'aquesta gran mostra dels artistes prototips del canvi de segle una mica recull o aplega tot el ventall, diríem, expressiu del pintor. Retrats, els paisatges i també, que m'he deixat algun autorretrat. Va ser prolífic en aquest gènere. De fet, jo tinc catalogats uns 200 i pico autorretrats, uns 230 en dibuix damunt de paper i al 1000 una trentena bona. Es feia per ell mateix. Gimeno sempre ha pintat per ell mateix, no pas per, diríem, pel comerç de l'art. Això cal. Molt bé, Jordi. No, està molt bé perquè ara parlem de les obres al principi i només tornem a parlar de les obres al final. Enmig parlarem d'altres temes. I està molt bé que has avançat un tema, que és el tema dels orígens de Gimeno, que té a veure una mica amb el títol de la xerrada, que és realitat i llegenda. Aquí hi ha la llegenda de l'artista bohemi, de l'antibohemi, d'unes tipologies artístiques molt interessants del XIX que podem entrar i que Gimeno és gairebé un estereotip, per això podem comentar. És com un Pizarro tortosí. Exacte. Aleix, endavant, Casanova Estorac, les obres que tenim a l'exposició. Bé, el cas de Casanova Estorac vindria a ser una mica el prototip d'artista d'èxit, ja que ell va ser, va triomfar tant a nivell comercial com després també a nivell d'exposició. I bé, estic molt content realment perquè al final la mostra d'obres que hi ha aquí al final aplega el millor de la seva producció. A més, inclús agafant diverses etapes, o sigui que queda tot bastant ben complet en aquest sentit, cosa que també s'ha d'agrair als col·leccionistes i també al museu per l'aposta que han fet. Primer, a destacar, hi ha obres de l'etapa de Roma, que és, diguéssim, la primera etapa en què ell entra en contacte amb Goupil i en tot el que era el cercle de Fortuny, i és on ja comença a guanyar-se la vida professionalment. I bé, se tracta d'obres de gènere una mica també a la manera de Meissonier, no només de Fortuny, i on destaca ja el que serà una mica ja el que serà el seu llenguatge definitiu, que és tot aquest detallisme, és el gust pel preciosisme, que és una que mantindrà sempre, i sobretot també en un tractament narratiu molt interessant, abocat, evidentment, a tot el que seria ja inclús molt humorístic, molt còmic. Sí que comença més en el que són pintures de casaques, però ja després tenim, per exemple, l'obra més gran que hi ha, que és a nivell de dimensions que vingui d'un particular, que és Víctimes d'un pillatge, que en aquest cas seria un exemple de pintura de mosqueters a la manera de Meissonier.
I ja després trobem obres de lo que és més significatiu dins de la seva producció, que és tota l'especialització que va fer en la temàtica anticlerical, del qual no només va ser un dels representants més cotitzats i més reconeguts a nivell del món, sinó que també va ser un dels més àcids. Dins de la seva producció sí que n'hi havia molts que se centraven potser en el tema de representar frares i cardenals, en bebent i menjant. Ell va ser dels pocs que es va atrevir, per exemple, en tot el que seria la relació en noies que s'entén que no els hi pertocaria. I en aquest sentit sí que seria dels més càustics realment i bé, per això també s'entén que és, a part de per la qualitat tècnica, un dels motius que van condicionar el seu èxit. I ja després, com a exemple de l'altra tipologia de producció, que serien les grans pintures d'història, tenim el Carles I recollint els pinzells de Ticià, que bé, és una obra que va presentar a l'exposició universal, encara que malauradament al final no la va poder exposar per un accident que van fer un atemptat contra l'obra i no es va poder exposar. Però sí que és cert que tenim representat una mica totes les tipologies i bé, és una mica el que destacaria jo en el cas de Casanova. Núria? Gràcies. Sí, efectivament, tal com heu pogut veure, perquè ja tothom que esteu aquí heu visitat l'exposició, la característica, podem dir, principal, o una de les característiques principals de l'obra d'Agustí Querol és la teatralitat. És un escultor academicista, realment també té un estil molt eclèctic, però sobretot es presenta com una expressió molt teatral. De fet, això també li ve perquè ell era un enamorat del teatre i, per tant, tot això ho acabava relacionant. Pel que fa a les obres que estan presents a l'exposició, heu pogut veure que tenim representades també diferents temàtiques. En un cas podem trobar una obra iniciàtica, una obra primerenca, com és la Mater Dolorosa, que si us fixeu en l'expressió de cara és increïble, té una expressió molt acurada i mística gairebé. Després també tenim una obra que és la de l'Alfonso XIII nen, que representa també tota la relació que va tenir Querol en la corona, en les ambaixades hispanoamericanes, en tot el cos diplomàtic, cosa que no cal amagar, li va facilitar tenir una carrera bastant, diguéssim, molt projectada, perquè va exposar per tot el món, per Europa, per Amèrica del Nord, a Chicago, per Hispanoamèrica també, va exposar, té obres a Perú, a Filipines, a l'Havana, etc. Va guanyar moltes medalles en exposicions internacionals, per exemple, a Berlín, a Viena, a París, evidentment a Barcelona. És a dir, va tenir una projecció i una mobilitat, el que ara diem una mobilitat, en la seva trajectòria molt important. Cal destacar també que hi ha una obra que per mi és important, que és el retrat que li va fer Ramon Casas. Ramon Casas retratava a personatges. No retratava, per exemple, persones que anaven deambulant pel carrer. Potser en deu tenir algun, però vull dir, no era la característica. Llavors, això vol dir, evidentment, que en aquell moment Querol ja era un artista molt reconegut, molt ben relacionat. Va ser també polític pel districte de Roquetes, era polític de la mà del líder en aquella època de Cánovas del Castillo, del Partit Liberal Conservador, i casualment, són coses que potser ara ens semblen una mica estranyes, el districte de Roquetes agafava també políticament Amposta. Per això, políticament Amposta, Querol i el seu lligam polític va aconseguir gestionar, per mig de les relacions en la corona en aquell moment, va aconseguir gestionar, impulsar les escoles, algunes carreteres, en algun moment llocs importants per a una població que s'estava també urbanitzant i equipant.
De fet, Querol, mireu si era important en aquell moment, que no només a Madrid, sinó també a Tortosa, hi havia projecte de museu, Museu Querol. És a dir, a Madrid tenia un taller amb més de 40 fonedors i escultors, entre els quals estaven els germans Cerveros d'aquí de Tortosa, però en aquest taller hi havia especialistes entre fonedors i escultors, més de 40 italians de Tortosa. Hi havia una escultora de Guatemala, que és una cosa que em va deixar bastant impressionada i satisfeta. I bé, un conjunt de persones que ajudaven a que este taller que tenia tanta projecció i a la vegada se reproduïa, que després això va anar una mica en contra de Querol en alguna època, tenia tants encàrrecs que es reproduïa, hi havia rèpliques, hi havia obres que sortien no només de les seves pròpies mans, evidentment, sinó també de les mans de membres del seu taller. Però això, no ens hem d'enganyar, ha passat en tota la història de l'art. Ara mateix al Menat hi ha l'exposició de les obres de Zurbarán, hi ha versions i hem de dubtar quines han sortit del taller, quines han sortit de la mà del propi artista. Ha passat sempre, és una cosa habitual i no té per què ser motiu de menysprear l'artista. Sí que pot ser que a l'hora de valorar l'obra tingui un interès, diguéssim, preponderant, que sigui de la mà de l'artista si s'identifica concretament o no ho sigui, però que sigui el taller de l'artista, jo penso que realment hi ha moltes persones allà que seguissin les pautes, les indicacions d'un mestre o d'un escultor en aquest cas, i per tant és alguna cosa habitual. Hi ha també obres molt interessants a l'exposició, però n'hi ha, en algun cas, ja la comentarem en una següent pregunta, però sí que m'agradava també destacar l'obra de l'anciana del bronze, l'anciana dona, que hi ha en bronze a l'exposició, que és una peça molt fantàstica i que justament això que parlem de la reproductibilitat que tenia la seva producció, és una obra que pertany, una figura inicial, pertany al grup escultòric de la tradició. Llavors li diem la vella, la senyora anciana, però realment és el bust de la tradició perquè és la protagonista del grup escultòric que està al Museu del Prado, que porta este nom, la tradició. I per últim també m'agrada destacar, potser en esta pregunta, les imatges que tenim logots de tenir, diguéssim, com a rebuda a l'exposició, que és el mateix estudi, l'estudi taller que us comento, d'Agustí Querol, al carrer del Cisne de Madrid. Actualment el carrer es diu, van canviar el nom, es diu Dugato. Aquella imatge representa quin poderío tenia, com agafava les models, com estava modelant, i també era habitual que fessin servir models, però estava treballant en aquell moment tot el que és la part del frontó de la Biblioteca Nacional. Llavors, clar, tothom que vagi a Madrid, que doni una volta, que pugui veure obres de Querol a Madrid, a la capital de l'estat espanyol, i pugui veure obres del tortosí Querol en totes les fosses que posteriorment se van fer. En principi no eren de bronze i ara sí, i es poden veure, ja dic, tant al frontó del Ministeri d'Agricultura com a la Biblioteca Nacional, que segurament que molts de vosaltres ja ho sabeu. Bé, acabem aquí perquè hi ha moltes coses a explicar, però és suficient. Gràcies. Molt bé, Núria, has contat una bona entrada. La veritat és que m'he apuntat del teu comentat molt interessant, dos conceptes, el concepte de versions o rèpliques que has dit ara i el tema que ens has dit abans de la reputació. La reputació, el canvi amb el temps de la reputació dels artistes, que és un tema interessantíssim i realment per a parlar-ne molt, i en aquests tres casos la reputació ha fet uns vaivens interessants.
Ara que entrarem amb el tema d'aquests estereotips d'artistes, simplement que has comentat una exposició que hi ha al Manac sobre Zurbarán. Són 3 versions que fa Zurbarán del Sant Francesc d'Assís i ens dic el que anem a parlar, perquè justament, així com a partir del segle XIX neix la burgesia, neix un nou client, unes noves classes socials que tenen accés a l'art i interessa, en el passat el client era bàsicament l'Església i una certa noblesa, però bàsicament l'Església. Al segle XIX es trenca, diguéssim, tota aquesta minsa xarxa clientelar i neix una nova classe social que li interessa per raons d'estatus, per raons del que sigui, de tenir obres d'art. En aquella època, aquests zurbarans com es feien? No hi havia xarxes socials ni res. Quan hi havia un convent on anava un monjo que veia un zurbaran que li agradava, qui l'ha fet aquest zurbaran? Doncs que n'encarreguen un altre, i potser el feia el zurbaran o potser el feia el del tallet perquè hi ha tants encàrrecs que no arribava l'artista, i potser l'artista el que feia era 2 pinzellades, però la idea que hi havia darrere, el concepte, això passa amb Antoni Gaudí, era l'autoria de l'artista era claríssima. Per què he dit això de l'Església? Perquè justament en el moment que hi ha aquest trencament, que és l'artista modern del segle XIX, i per tant hi ha un canvi en el món, hi havia els salons oficials on es presentaven els artistes, l'acadèmia que continua, però entra aquest món alternatiu, el món també dels 4 gats, si volem, una mica del mercat, on l'artista ja no depèn d'un noble, d'una església, sinó que depèn de l'aleatorietat del mercat també, i en aquest entorn es mouen aquestes artistes. I els 3, com he dit al principi, són gairebé uns arquetips d'un artista universal. Per exemple, en el cas de Jimeno Jordi, diguéssim, no parlem dels orígens d'ells, això ho parlarem després, però quina tipologia d'artista representa Francesc Jimeno dintre de la seva bestial singularitat que la tenia? Bé, a veure, hi ha un historiador de l'art, un clàssic que hem llegit tots quan fem la carrera, que es diu Timothy Clark, que va escriure Gustave Courbet i la Revolució del 49. I el pròleg que ell estableix 3 tipus o 3 línies evolutives dins de l'art del segle XIX. La primera seria l'art acadèmic, que en el fons és l'art al qual pertanyeria Querol. El segon és l'art modern comercial, que és el que pertanyeria Antoni Casanovas Torac, i després hi ha els artistes transgressors, que en el seu moment no tenen cap mena de ressò, però que després, doncs, com en certa manera se'ls ha considerat una mica avançats al seu temps, gaudit de la glòria, per dir-ho d'alguna manera, després de la seva mort o en els darrers períodes. Jimeno és d'aquests. És a dir, Jimeno va ser un artista que no es va poder guanyar la vida com a pintor de cavallet, va ser pintor decorador, que això no vol dir pintor de parets, ni un pintor decorador feia moltes coses, havia de tenir molta traça, imitava marbres, pintava motllures, feia uns treballs molt variats i molt professionalitzats. Però ell, com a pintor de cavallet, pràcticament va viure els darrers 15 anys. És a dir, a partir de l'exposició de l'any 15 a la Sala del Mau, que la fa perquè l'obliga Ignasi Mallol. A partir d'aquell moment li apareixen un seguit de col·leccionistes que li donen suport i li paguen les campanyes paisatgístiques per la Costa Brava. I a partir d'aquí, d'una manera molt precària, molt humil, pot anar vivint de la seva pintura. Però la resta, la seva trajectòria és una trajectòria totalment anònima i moltes vegades no tan sols això, sinó que la mateixa crítica el tracta despectivament com un pintor pagès, com un pintor que fa la seva, és a dir, com una persona que no fa una pintura refinada, que més aviat era un pintor sense idealitzar, sense embellir el que representava, tot el contrari. És el cas del pintor personal, del pintor que només pinta per ell mateix diu això que pinto i prou, i a més amb un concepte molt realista de la pintura. Ell pensava que la pintura més que invent és inventari, i amb aquestes idees va anar tota la vida, però eren unes idees que no van collar, perquè ell proposava una pintura que era una mica el contrari del que aquí a Catalunya es considerava modernitat. És a dir, Santiago Rossinyol, Ramon Casas, tots aquests pintors que triomfaven durant els anys 90, fent una pintura de tons freds, diluïda, que tenia una parentela amb aquell tipus d'impressionisme una mica degradat, que es posa de moda als anys 90, i Jimeno, en canvi, era un pintor que evolucionava del que era la plàstica basada amb el clar obscur, portant a l'extrem dels pintors barrocs del segle XVII. Era tot el contrari del que aleshores estava de moda i el mercat venia.
això es considerava, per una banda, com anacrònic i, a més, es considerava que era una pintura que no tenia cap mena de refinament ni cosmopolitisme, tot el contrari, era la pintura d'un primari pagès que tenia traça, però que, clar, el que pintava era bastant, diríem, difícil de digerir. Per tant, Gimeno va ser un artista anònim fins als darrers temps. Els darrers temps, doncs, sí que se'l descobreix i a partir d'aquí es publiquen un parell de monografies, es fan exposicions, les seves obres se cotitzen moltíssim. De fet, la seva família ha viscut 3 generacions de les obres de Gimeno, perquè, clar, com no les va vendre, es va quedar la majoria a casa i s'ha anat fent. És a dir, que aquí el dit de la fama de Gimeno han estat els seus descendents. Ell no. Ell sempre va anar com va poder. I representa una mica això, l'artista misantrop, l'artista automarginat, que no accepta els paràmetres estètics del moment, que no fa concessions al públic, que no fa concessions a res, pinta perquè ell té un sentiment que el porta a pintar i pintar el seu entorn d'una manera bastant temperamental. I amb un estil molt basat en els clàssics, per dir-ho d'alguna manera, del segle XVII, és a dir, que no collava a l'època, anava massa a la seva. No, però és interessant la diferència que has fet entre, diguéssim, com està la imatge que deien en temps, diguéssim, real, en els seus contemporanis, i la recepció que hi ha amb el pas dels anys, no? Aquest gran decalatge que hi ha en reputació, no? Que és un tema també interessant. En el cas, no, digues, dit o no? Jo encara he trobat algun col·leccionista avui en dia, quan vam organitzar l'exposició de Gimeno al Manac, l'any 2007. Francesc Gimeno, l'artista maleït, Sí, es deia maleït. Era un títol ja que... Doncs vaig anar a casa d'un col·leccionista que vivia a la zona de Pedralbes i tenia un seguit de quadres molt interessants. Tenia Joaquim Mir, Santiago Rossinyol, coses de cases, allà al Salut. I li dic, i el Gimeno? I porta el seu despatx i el tenia girat contra la paret. Diu, no, és que la meva dona no vol tenir, diu que li fa cosa. Dic que ara avui en dia és encara una mica àrid, una mica aspre per a cert tipus de públic. Una anècdota Interessant. Aleix? Sí, bé, en el cas de Casanova el que diem, que al final és un paradigma d'èxit absolut dins de tot el que és el mercat internacional i que també parlarem una mica ara del caràcter que tenia Gimeno i en el cas de Casanova tampoc coincideix el caràcter en després la pintura que fa, no? Perquè hi ha l'anècdota molt bona de quan va anar a visitar-lo Lluís Masriera que va dir, jo m'imaginava aquí que trobaria un xic aquí molt alegre, com les pintures que ell feia, i al contrari, se troba un home que li obri la porta i el primer que li diu, ai, quina pena tot, o sigui, depressiu absolut, o sigui, després també té alguna anècdota de que li va intentar enclavar un ganivet a un altre, o sigui, és tot un personatge bastant... I de fet se mor de pena després del robatori. Nosaltres, per lo que... Vull dir, en el sentit de que realment ella estava al centre de París, havent tingut tot l'èxit, jo suposo que també el fet d'haver nascut pobre també una mica no va deixar-se mai, mentalment. Després parlarem d'això. Sí. I sobretot el tema este, que a nivell una mica interessant amb el que diem de Gimeno, de que realment, o sigui, sent el paradigma d'èxit i sent algú que va estar triomfant absolutament i no va gaudir per a res pel caràcter que tenia. I a nivell de clients, no sé si voleu parlar ara o després, sinó perquè a nivell de clients, sobretot això ja estava plenament inserit dins de lo que és el mercat internacional, sobretot dins de lo que és l'àmbit dels Estats Units, que era una clientela. Ell de quadros, quan parlàvem de Zurbarán, de quadros a l'església no va vendre cap, evidentment. No va collar la cosa. I ell sobretot va ser això, en tot el que seria la burgesia emergent que hi havia als Estats Units després de la Guerra Civil, van ser els seus clients i trobem que aquí tenim exemples en algunes de les obres que tenim aquí, els prohoms més importants del segle XIX de Nord-Amèrica. Per citar alguns exemples, tenim l'obra del dentista, que la va realitzar August Belmont, que és qui va ser el rival polític d'Abraham Lincoln, encara que també el va ajudar a la guerra, d'alguna manera, perquè va ser qui va aconseguir que el Rothschild no financiessin els confederats. Tenim, per exemple, l'obra del malalt, que era de Daniel Catlin, que era el més important industrial de tot el que seria a nivell de tabacaleres, o l'obra de la donació,
que és que en el seu dia va ser un preu molt elevat, 21.000 francs, que per a l'època és de les més cares que va vendre realment, que la va vendre a William Weld, que era el propietari de la nebliera més important dels Estats Units. A part d'estos noms, tenim, per exemple, tots els cowboys pel·lícules. Vos sonarà més perquè els que van als Estats Units normalment entren no hi van, els cowboys, les pel·lícules típiques, totes les línies de ferrocarril de la Union Pacific, tot això, a tots els que van fer les línies de ferrocarrils els ho va vendre. Entre ells, per exemple, Charles Crooker, que és el que va ficar l'agulla d'or al Promontory Point, que és quan s'ajunten l'est i l'oest, és un dels que li va vendre també. I després també, per exemple, a Jason Gould, que és encara ara el noveno estadounidenc més ric de tota la història. Bueno, ara em penso que el van passar fa poc. Quan vaig acabar la tesi sí que ho havia sigut. I bé, al final, a tot el que siguin els prohoms més importants d'aquella època, per exemple, el que és, entre cometes, el fundador de la zona de Miami, també té, que hi va un col·leccionista, també el Middle Museum, que és el museu més important de Texas, té l'obra Favorits de la Cort, i a més és l'obra fundacional, o sigui, està a un lloc de Dominica, això també va fer un article macroplan sobre aquest tema. I també destacar potser la figura de Jason Gould, que és que es va dedicar a fundar un munt de ciutats, va ser també línies de ferrocarril per tota la part del nord-oest, o més negatiu, Ferdinand Ward, de Wilton Ward, que va crear una crisi econòmica al país similar a la que vam tindre aquí al 2008, o sigui, tot un crac de les dimensions del 29. O sigui, ho dic més que res per a tindre en compte que al final un xic que va néixer aquí a escassos metres d'aquí, davant al Pou de la Figuereta, a una família totalment humil, com en el cas de Quevedo i de Jimeno, i que al final va conquerir l'elit del mercat nord-americà de la mà de Willy Nolte. Seria dins de les tres definicions que hem dit abans, evidentment dins d'aquest tipus d'artista comercial. Si bé ell sí que va mantenir també la contrapart acadèmica, d'allò de no sortir-se molt del carril, que és el que es veu més en aquest tipus de produccions, més com la que tenim del Carles I i Ticià, o com la desapareguda, que crec que també és una efemèride, l'han de tindre molt en compte, com la desapareguda d'altres moments de Felip II, que estava aquí a l'església de Sant Domènec, que no deixa de ser, és una obra que se la van endur quan la Guerra Civil, en una operació que a més va ser bastant de pel·lícula, realment, pràcticament mentre caien les bombes, i que és, evidentment, un dels moments més importants de la història d'aquest museu que estem avui i que ho commemorem també l'aniversari, crec que ho hem de tindre també en consideració. Per desgràcia no ha sortit l'obra, a veure si n'ha sortit, algun dia la trobo, però és una mica una sagna d'aquestes molt difícils. Realment sorprèn l'antagònics que són els dos casos d'artistes, diguéssim, en quant a trajectòria artística, en quant a recepció posterior, i que té un correlat molt clar també amb l'estil torturat, diguéssim, expressionista de Jimeno i, en canvi, més virtuosista de Casanova. Què ens expliques tu, Núria, de Querol? En aquest aspecte potser he comentat alguna cosa abans, però potser dir que Agustí Querol jo crec que sí que va tindre sort en l'objectiu que s'havia creat i era molt ambiciós i jo crec que, per el que s'ha anat llegint, crec que realment va aconseguir tot el que volia. Després, clar, malauradament, potser no va viure tants anys com hagués volgut, però això també passa, no? Però sí que va aconseguir, com he dit abans, gràcies també a totes les relacions que tenia, projectar-se moltíssim, viure molt bé, és a dir, que tenia una situació econòmica boníssima i realment jo crec que va tindre l'objectiu des d'un primer moment, des que va sortir de Tortosa, ara comentarem, aquells orígens, va tindre un objectiu clar i va arribar, jo crec, que més lluny del que ell pensava. Molt bé, Núria. Justament hem de parlar dels orígens perquè bàsicament estan aquí en aquesta taula, aquests tres noms, justament per ser tortosins, no? Però clar, ells van néixer en diferents llocs de Tortosa i vosaltres com a experts
ho heu tractat. Estaria bé ara que una mica féssiu èmfasi, tu has parlat una mica a l'Eix, però precisament la llegenda de l'artista té a veure també amb l'espai on neix, amb la trajectòria gairebé miraculosa o heroica d'aquest artista, que tenim 3 casos d'èxit important com a artistes partint, diguéssim, en un espai, en una època i una ciutat que sí que tenia artistes, però en principi aquests noms són noms, diguéssim, molt dels més destacats. Jordi, podries parlar una mica dels... En el cas de Jimeno, tant els inicis com els finals són humils, però vull dir, l'inici eren molt més humils, suposo, no? Sí, bé, pertany a una família de pagesos, de fet eren carreters, de pagesos, eren artesans, i sí, almenys els dibuixos que es veuen que va fer quan era un nen, doncs ja explica un entorn allò molt de Remolins, perquè ell era d'aquí de Remolins, molt humil, molt senzill. Tota la vida també va ser així. En aquest sentit, no va progressar socialment, sinó que sempre es va mantenir dins del que era un context humil. A casa d'ell, a més de carreters, també tenien algunes finques i això ho dedueixo a través dels dibuixos que hi ha d'aquest període. Per exemple, n'hi ha molts de la Vall del Marquès, entre Roquetes i Jesús, suposo que devien tenir algun tros allà. També hi ha molts dibuixos de Fullola, vull dir que també devien tenir algunes oliveres per allà o alguna cosa. I fins i tot una vegada vaig trobar, crec que t'ho vaig comentar, a Horta de Sant Joan, a casa d'un electricista, una obra de Jimeno, perquè es veu que era parent, tenia una branca de família que venia de pagesos d'Horta, de la Terra Alta. Ell ve d'aquest context. Després quan passa a Barcelona, passa breument per Barcelona, acabat de marxar a Madrid, està en Carlos de Hais i després es casa i s'estableix una mica definitivament a Barcelona i ell viu. És en un barri obrer, bé obrer no era finestral, per dir-ho d'alguna manera, d'alguna forma, però sempre vivia amb el seu germà, que treballava a una fàbrica de ceràmiques que havia a la Corunya entre el carrer Ganduixer i General Mitre, allà molt a la vora d'on hi ha el Col·legi de les Teresianes de Gaudí. Per això hi ha un dels quadres de Jimeno que representa el Col·legi de les Teresianes, era perquè de vegades anava a buscar el seu germà a la fàbrica i suposo que va prendre alguns que el vaig trobar i a partir d'aquí va fer el quadre. Ell sempre va estar en aquesta mena d'esfera social bastant senzilla, bastant humil. De fet, menys tenia la burgesia, menys tenia la generalitat possible. El doctor Robert va intentar protegir quan es va casar amb Caterina Messeguer i ell ho va rebutjar de base, no va voler saber res. I, de fet, la seva muller, Caterina Messeguer i Gurt, ho va patir, perquè ella sí que provenia d'una família que estaven bé econòmicament. A casa d'ells, allà a Torroella de Montgrí, tenia la fonda Massaguer, la fonda del poble, a més portaven un correu. Bé, tenien un seguit de coses que eren bastant benestar, que era la mitjana de la gent que vivia allà. A més, tenia relació amb el doctor Robert, el marquès de Robert. I, clar, la vida que la va sotmetre Jimeno no la va acceptar mai. És a dir, la dona, i a més es veu quan la pinta, doncs sempre fa una cara una mica amargada, hi ha qui diu que bevia, es veu que sí, i no es va adaptar mai a la precarietat econòmica del seu marit. Una persona que la va conèixer i vaig poder parlar amb ella, vaig tenir un privilegi perquè va morir un gran senyor que es deia Llor, que era col·leccionista, tenia una rellotgeria al carrer Llibreteria, m'explicava, ja havia conegut a la vida de Jimeno, fins i tot havia conegut a Jimeno, i era quasi centenari quan m'explicava això. I insistia en aquest aspecte, en què la seva família no va poder acceptar mai aquest nivell de pobresa que els sotmetia Jimeno. Jimeno era intransigent, i ell volia fer aquesta vida, a més tenia unes idees una mica anarquitzants, era un autor de Proudhon i de tot aquest tipus de literatura que estava de moda a les darreries del segle XIX, i sempre va ser coherent en aquest sentit. Mai va acceptar, diríem, ajut de ningú, mai va acceptar integrar-se en cap altra classe social que no fos
la de la gent més senzilla. Una mica gent suburbial, com hi havia a Barcelona, perquè aleshores Sant Gervasi era una mica suburbial i vivia gent treballadora. Està bé aquest retrat que fas, Jordi, perquè realment és una tipologia d'artista, recordo un Ney, que és un cas similar, exactament això, i et faig una pregunta perquè, clar, quan un artista està tota la vida i no acaba de triomfar, com Querol o Casanova Estorac en vida, tenen marxats, etc., poden haver-hi moments de dubte, poden haver-hi moments, diguéssim, perquè el més difícil potser és arribar a autoobjectivar-te i arribar a considerar que ets artista o en un determinat pensar que no ho ets perquè estàs decorant parets. La meva pregunta és, l'autorretrat, que efectivament, com tu has dit, hi ha 200 pintures que tu has documentat i molts dibuixos, és segurament no només el més prolífic de l'art català, sinó un dels que té més qualitat, aquests retrats vitriòlics, procelosos, durs, gairebé fruits. Són dels més espectaculars. Realment, l'autoretrat és un gènere gairebé d'autoafirmació de l'artista, no sempre. En el cas de Gimeno, com s'explica que algú que en vida sap que o pensa que està fracassada, no sé què treballa en clau de futur, com allò que deia Miró de posar la llavor, com s'entén que l'autorretrat, diguéssim, fos un gènere tan cultivat per sobre de qualsevol artista català de història, ni Rossinyol, ni Casas, ni Miró, ni ningú. Bé, en primer lloc, el que deies que de vegades perdia la fe, vaig trobar un escrit de Gimeno que deia que quan morís volia que es cremés tota la pintura que havia fet i no volia deixar rastre de la seva existència. Cosa que vaig trobar en un escrit, suposo en un moment que podria tenir dubtes, però això ho va escriure bé. El fet dels autorretrats sí que és veritat que és una autoafirmació moltes vegades social, en el cas de Dürer, en el cas de Rubens, en el cas de tants altres artistes, és una afirmació de la seva categoria social en un moment que la societat precisament no el reconeixia gaire. És una forma de vindicar-se. Però en acabat hi ha un seguit d'autorretrats, hi ha un tipus d'autorretrats que són introspectius, podríem parlar de Goya, podríem parlar de Rembrandt, que en té 64, i podríem parlar de Van Gogh. 64 i cada any l'expert en Rembrandt ne va eliminant un, que és fals. Depèn de l'especialista. És com un acordió, el tema dels autorretrats. Hi ha una notícia en què l'he vist amb un rètol, Rembrandt, atribuït a Rembrandt, escola de Rembrandt. Bé, canvia, depèn del conservador, depèn de l'expert, doncs va fent. Però sí que és cert que en Rembrandt, Van Gogh, el cas de Goya, doncs utilitzen l'autorretrat com una mena d'introspecció, d'enfrontament a la seva pròpia mirada, doncs qüestionar-se amb ells mateixos. I Gimeno en aquest sentit no tenia pietat amb ell mateix. Quan tu veus els seus autorretrats aparenten molts més anys i ser una persona molt més torturada que quan veus les seves fotografies fetes als mateixos temps. A més, els autorretrats, ell se'n va fer molts al llarg de tota la seva trajectòria, però sobretot la majoria pertanyen al darrer període. Un període que ell havia esdevingut místic, que volia traduir la Bíblia de l'hebreu, que li interessava la càbala, li interessava la teosofia, és a dir, que una mica visionari. Aleshores, el fet d'enfrontar-se amb ell mateix formava part, diríem, de la seva recerca espiritual o la seva recerca interior. No feia concessions, és a dir, ell se veia bastant malament, la veritat, perquè és que hi ha alguns autorretrats que semblen deixar sortir, no semblen d'un Kokoschka, un expressionista del dia Brucken, de tan abruptes i tan durs que són. Però Gimeno no tenia pietat, ni amb ell mateix ni tampoc feia concessions. Era una persona bastant rígida en aquest sentit. Veig? Sí, bueno, volia fer una pregunta, Jordi, no que dic que en el cas de Gimeno, per exemple, que parlem de quan diuen pintura proletària, i fins a quin punt, no? És així o és tant de pintar el que ell tenia abans? Perdó. No, el de pintura proletària s'ho va treure de la màniga Josep Pla, el seu home, no? Dedicat a Gimeno, que allà l'estereotip a base de bé. Gimeno no fa pintura proletària. Gimeno viu dins l'entorn proletari o senzill i pintar el que l'envolta, amb afecte, no amb consciència de classe ni amb indicacions de tipus social. Si ell hagués estat un burgès, un comerciant, doncs hagués pintat burgesos i comerciants sense cap intenció de vindicar o de representar la seva manera de
viure simplement perquè era el seu entorn. I no és un artista directe. I això fa referència al tema dels autorretrats. El que diuen alguns autors, com per exemple Cortés o Mates, és que s'autorretratava perquè s'aixecava la matinada i no tenia models. I aleshores s'evitava ell mateix, perquè no trobava ningú. Jo no trobo que això sigui cert, però ho diuen. Perquè una de les coses que fa ell és pintar la seva família quan dorm. Per què? Perquè no es mou. Perquè la seva família n'estava tipa, que ella anés allà amb els pinzells. I aleshores, quan dormen, els pintaré. Va anar aquí al retrat de la seva muller, amb el pit destapat, que la senyora segurament no volia posar família. Va agafar en un moment que estava quieta. Anant al cas de Casanova, que ell també, l'origen evidentment humil, que havíem dit abans, i sí que és bé la feina del pare, que era una mica, ens havíem dit, no? En el cas de Jimeno, que eren pagesos, en el cas de son pare Casanova, se sap que havia tingut moltes faenes, la que va tindre més estable era de peó a un teler, que això sí que ho va tindre, i la mare entenem que devia combinar tot el que són les tasques de la casa en faenes menudes que li podien sortir, no? Sí que és cert que ell, el que és a Tortosa, va estar-hi pocs anys, perquè ja en seguida son pare va fer este recorregut tan típic, no? de quan una ha de marxar, que primer se'n va el que és l'home, no? I després al cap d'un any van anar a la família i se va instal·lar son pare a Barcelona, concretament a la Ronda de Sant Pere, que era llavors en aquell moment un lloc sobretot per a classes humils. I bé, van viure moltes penúries, inclús quan ell primer va entrar al taller de Josep Planella, que era conegut sobretot per la part d'escenògraf, però també per la condició com a docent. Son germà també se'l coneix molt per tot el que seria a nivell de restauració. I bé, en el cas també després va seguir a el que seria la llotja i allí va trobar el que va ser el seu gran benefactor, que és Claudi Lorenzale, en aquell moment director de l'acadèmia i que va ser molts anys també, perquè va tindre una vida molt llarga i que va influenciar a bona part dels pintors catalans de la segona meitat del segle XIX. Ella, a Lorenzale, el va considerar un segon pare, per altres coses, perquè ell rebia una beca, que és dels pocs, consultant l'arxiu de l'acadèmia, és dels pocs que la tenia, una beca que fica becado por pobre, i a part d'això, el propi Lorenzale li donava diners de la seva butxaca, concretament a la família. En aquest sentit, clar, per això sempre el va tindre en consideració i va ser gràcies a ella que va prosperar. Després sí que va tindre, per exemple, el cas de Josep Vidal Ribas, família antecedent dels Vidal Quadras i tota la nissaga que va Vidal Güell també, que van haver després, i que va ser una mica qui li va aconseguir que una mica també a l'hora de fer de pont per a seguir els estudis a Madrid, a San Fernando. I sobretot ja d'aquestes misèries surt a través d'ella quan està a Roma, que sí que rep la beca, però sobretot és quan s'insereix dins del mercat. Però és el que deia abans, o sigui, ell hi surt físicament, però psicològicament segueix sent pobre tota la vida, perquè és que inclús a nivell de mentalitat ell era amic íntim d'Alexandre Dumas Fill, de fet, part de la seva producció també s'entén a través de tot el que seria este imaginari també dins de lo que seria aquest tipus de literatura, però ell també tenia entre amics a molts de banquers importants del moment, cosa que no va impedir, mentalitat absoluta, una mica que diríem de poble, crec que diríem malament, que tot i ser amic dels millors banquers del moment, ell els diners els tenia baix de la rajola, i per això li van robar. O sigui, clar, s'ha anat al banc. Llavors, clar, sí que l'únic vessant que tindria una mica així, que podríem dir que se sortiria una mica d'esta mentalitat tan humil, és el vessant a nivell de col·leccionisme, que sí que ell col·leccionava objectes que després per a servir de drets o per als quadres, tant el que són, per exemple, instruments, el que són vestits. Hi ha una carta molt bona de quan ella ha estat a Torí perquè té una convalescència i fa un encàrrec de vestit, i veus com va configurant a poc el seu taller. Però ell, per exemple, va fer una col·lecció molt gran de tot el que són
tapissos que després no es veuen reproduïts realment als quadres. O sigui, això sí que s'entén que seria per gaudi propi, però realment este origen humil que va tenir aquí a Tortosa ell ho va mantenir tota la vida, sobretot a nivell de mentalitat, i és el que evidentment el va marcar i no se'n va sortir. És una mica... Sí que és cert que a vegades passen coses de Fortuny quan s'explica tot allò de que es diu que si dormia baix de les taules de la pescateria, no? I després acaba sent més llegenda que realitat, perquè al final no estaven tan malament, encara que es va morir sus pares i tot. En el cas de Casanova sí que és un cas evident de tindre una precarietat absoluta, o sigui, ja estaven... I és això, el que manté al llarg de tota la vida. Núria, una cosa, el cas de Querol, que també té orígens, diguéssim, molt similars, és un cas excepcional perquè, així com molts artistes o triomfaven a Barcelona o anaven a París, en el cas de Querol és un dels pocs artistes catalans, dels millors escultors, que triomfa d'una manera rotunda a Madrid. És un cas, diguéssim, també excepcional. Vull explicar una mica aquest recorregut, diguéssim, i aquest prestigi que agafa tan potent? Agustí Querol justament tenia també orígens humils, però així com s'ha comentat anteriorment en els altres dos artistes, no era d'origen pagès, sinó que el seu pare i la seva família tenien un forn. Tenien un forn a la pujada al barri de Santa Clara, a la pujada justament de Santa Clara. També cal recordar en aquest moment que el 2015 vam ubicar la casa de Querol i vam aconseguir que l'Ajuntament de Tortosa la comprés. Per tant, de moment no sabem res, però segurament que està esperant que en algun moment se pugui fer alguna cosa en aquell espai, perquè tenir la casa de Querol és una oportunitat molt important per a la ciutat i està identificada i és propietat de l'Ajuntament de Tortosa que per a un futur poder fer qualsevol acció cultural, qualsevol espai interessant en aquest sentit. Després també, certament, no va marxar massa jove a Barcelona perquè, si no recordo malament, entre Barcelona i Madrid ja eren uns 23 anys, llavors considero que tampoc era tan i tan jove, però clar, era l'edat que va sortir. I quan va anar a Barcelona va anar cap a l'estudi cap al taller dels Vallmitjana. Quan va aconseguir poder anar a Madrid, va tenir la sort, que ja he comentat abans, que va ser com l'estrella que va tenir, de situar-se molt bé ràpidament. Abans de conèixer grans personalitats, el que li va passar és que va aconseguir una primera pensió de l'acadèmia per a viatjar a Roma, la pensió de Roma per a artistes situada a San Pietro in Montorio, que tots els que han visitat aquest lloc han passat per allà, tots els artistes catalans, espanyols, perquè els que estaven becats anaven allà, és un lloc increïble. I no va guanyar només una vegada, sinó dos, i això li va proporcionar, mentre anar tenint un bagatge important. Quan va anar cap a Madrid, entre que es va relacionar amb molts personatges polítics, també, per exemple, en Pío Baroja, en Azorín, eren les seves amistats. No només la realesa, sinó el que parlem, literats, metges importants, i estaven molt ben ubicats al seu taller, com he dit abans, i també la seva casa. Realment va viure molt bé, perquè va tenir molt d'èxit, però cal dir que va treballar moltíssim. També és veritat que en algun cas s'ha dit que no complia la data dels encàrrecs, però això ha passat, passa i passarà sempre. Ens passa també als historiadors quan ens encarreguen articles, que de vegades no arribem a la data que diuen, perquè clar, vull dir, tenen tanta feina que no donen a l'abast a tot. Realment, el dia que va morir, una mica parlant de tota aquesta trajectòria, el dia que va morir va ser enterrat i es va fer tal enterrament en tals honors, que tenim imatges que això ho certifiquen, que allò semblava com si s'hagués mort un rei. I vull dir, i en aquell enterrament pel passeig de la Castellana, pels carrers més importants de Madrid, semblava que fos un enterrament real. És a dir, que ell havia aconseguit a Madrid una fama
i que l'adoressin, i sobretot també totes les persones que l'acompanyaven també van tindre moltes ganes en aquell moment d'acompanyar-lo entre els honors. Per això he dit que va ser molt ambiciós, va treballar molt i es va marcar uns objectius que jo crec que va superar els objectius que tenia, perquè qui s'imagina que al seu enterrament estarà la realesa i que allà en unes carrosses, uns acompanyaments, una imatge impressionant. Vull dir que li va anar molt bé i totes les relacions que va tenir les va saber aprofitar, que això també són oportunitats que avui dia això també passa. Hi ha gent que li va millor perquè està molt ben relacionada, aconseguir les coses més ràpides o de forma més fàcil, i això passa en totes les professions i en tots els àmbits. Però després també hi ha persones que saben aprofitar-ho, que tenen molt de mèrit en el seu talent, ho saben aprofitar, i potser hi ha altres que no. Jo penso que ell ho va aprofitar al màxim. És interessant això que dius, Núria, perquè certament s'havia dit que Querol trigava una mica en lliurar, però això era per l'èxit que tenia. Tenia una gran quantitat de càrrecs molt superior a la majoria d'artistes. Tinc una anècdota molt divertida d'un escultor també català important, el Manol Hugué, que tots el coneixen i coneixen una mica el món de l'art, i va explicar al Palau i Fabra, que el va arribar a conèixer, el Manol Hugué. Manol Hugué estava casat amb la Totot, la seva parella. Manol Hugué era un gran intuitiu, era un gran escultor, però era molt dropo. La veritat és que era molt dropo. I tenia un contracte amb Can Weiler, el gran marxant Can Weiler, marxant de Picasso, etc. I cada mes tenia que lliurar 3 escultures, per exemple, d'unes dimensions aproximades. I arribava el penúltim dia i la seva dona, la Totó, li deia: escolta, Manolo, que encara no són les escultures, a final de mes les has de lliurar al Can Weiler. Què feia? En lloc de fer-les de les dimensions que tocava, les feia molt petites. I quan Can Weiler li pregunta: escolta, què passa amb aquesta ballarina que és tan petita? I diu: no, és petita, perquè està ajupida acordant-se les sabatilles, però quan s'aixequi ja veuràs que té les dimensions normals. Aquesta és una anècdota de Manol Hugué, perquè era tan intuïtiu, tenia aquest sentit tan primitiu en aquest sentit, que arribava a seduir els seus marxants. No dient això, evidentment, que el Weiler no li deia res, perquè a més era un gran artista i en certa manera el peatge era aquest. Però t'ho deia per això, perquè clar, el cas de Querol és que era un estat, diguéssim, a Madrid. Escolteu, jo ara aquí tenia una pregunta, un tema que hem parlat abans del col·leccionisme, però com no sé si anem una mica justos de temps, no sé si tu has parlat del col·leccionisme, no sé si voleu fer alguna menció al col·leccionisme d'art en general i respecte als 3 artistes, o ho dic perquè, diguéssim, aquí en aquest cas, el Prado, el Manac, hem ajudat a l'exposició, però aquest tipus d'exposicions retrospectives, en aquest cas col·lectiva, no es poden fer sense els col·leccionistes particulars. Aquí a la sala segur que n'hi ha, amb la seva generositat, amb la, diguéssim, gràcia d'amor, en aquest sentit, podríem fer unes petites mencions al col·leccionisme respecte a aquesta exposició o en general, diguéssim, qui volia, és igual, per anar acabant. Bueno, a veure, respecte a aquesta exposició, a part de les obres del Manac, hi ha obres de col·leccionistes apassionats per l'obra de Gimeno. I, òbviament, sense ells no s'hagués pogut organitzar aquesta exposició, és lògic. El paper dels col·leccionistes sempre està molt important en el món de l'art, perquè la clientela i els artistes, en definitiva, són professionals que necessiten viure i necessiten dels col·leccionistes i necessiten també dels que, diríem, li reconeixen les obres, que els mateixos que li compren. En el cas de Gimeno, al marge del que és aquesta exposició, és important el col·leccionisme perquè gràcies a uns quants col·leccionistes, el Chertolí, el doctor B2, que era de Xerta, doncs el va protegir, reunia un grup d'aficionats a l'art de Sabadell, li pagaven els viatges a Girona i a altres indrets i acabats se quedaven les pintures. És a dir, que gràcies a uns quants col·leccionistes apassionats i apassionats de la pintura Gimeno i aglutinats per un senyor que és de AB2, que el va conèixer quan estava al taller de Manuel Marquès, que quan era jovenet, el vam
continuar la relació tota la vida. Gimeno va poder deixar-se els darrers anys una mica el treball de pintor decorador. No va sortir de la misèria, però sí. I dels col·leccionistes actuals, doncs he conegut bastants col·leccionistes de Gimeno. N'hi havia especialment un que va morir fa uns anys, que era tortosí, que era Alfred Sánchez Rodó, que vivia a Campredó, al Mas de la Missa, i després, quan vam viure, es va instal·lar a Barcelona, a la Gran Via, i aquest senyor, doncs jo l'he arribat a comptar uns 60 i pico Gimenos, dels millors, i els va dedicar de manera sistemàtica a comprar tots els Gimenos durant els anys 80 i 90. Hi ha hagut alguns col·leccionistes apassionats per aquest pintor i que han tingut moltíssimes obres d'ell, i encara n'hi ha algun que té moltes i que està per aquí. Sempre és que és molt important, sense col·leccionista no hi ha art. Sí, bueno, en el cas de Casanova ja havíem parlat una mica de... Has parlat dels històrics, diguéssim, americans, però diguéssim una mica portar-ho al temps present, una mica també... Sí, una mica, mira, abans fèiem una reflexió, abans de començar, precisament en un dels col·leccionistes, de que cada vegada més l'art d'este període, per lo que són els col·leccionistes joves, queda una mica més... no té tant d'interès, no? I això sí que potser caldria fer una mica de... Bueno, que ja entenc que ja se fa, però encara més de... Ara ho estem fent. Sí, ara... No sé fins a quin grau, però s'està fent. Però que segurament serà un repte, no?, de cara al futur, de que els nous col·leccionistes s'interessin per aquest tipus d'art d'aquest període, i que està bé, que també que miren altres períodes diferents, però sí que és veritat que serà un repte i que al final són fonamentals, no?, perquè si el que han muntat aquí sense els col·leccionistes que han cedit obra no ho haguéssim pogut fer, evidentment. I concretant en el cas de Casanova, sí que és cert també que, clar, ell, justet el que passa en ell és que el que hi ha principalment dins dels museus són pintures de les grans històries, on és clar, és més tota la part de pintura comercial, quasi que exclusivament, fins fa poc, està en mans de col·leccionistes, no? És fonamental. Sí, jo en relació a Agustí Querol voldria comentar que els col·leccionistes particulars fan de la zona fan una tasca ingent, importantíssima, cabdal. No podríem haver fet aquesta exposició si ells, en aquest cas ells, no haguessin fet aquesta col·lecció. Llavors, jo de col·leccions o col·leccionistes que he treballat més ha sigut sobretot a Barcelona, a Reus i a Amposta, Tortosa, etc. Clar, el nostre territori, les Terres de l'Ebre, tradició col·leccionista, artística, no en té. No en té perquè són una minoria de persones, encara més minoria que a altres llocs, que es dediquen a col·leccionar. Per què? Perquè hi ha una tradició eminentment agrícola, abans s'ha dit, els segles que ens han precedit, evidentment, evidencien això. I no hi havia, no per res o perquè fos alguna cosa horrorosa, sinó que no hi havia tradició artística, tradició de col·leccionar obra, de comprar obra. Generalment tampoc no anaven les economies gaire sobrades com per a dir anem comprant tot el que pugui interessar-nos a nivell d'art, d'escultura, de pintura, el que sigui. I per tant, si a tot arreu un col·leccionista privat fa una grandíssima tasca, a les Terres de l'Ebre és per a posar-nos un monument. Un monument perquè hi ha molt poques persones que s'hi dediquen a fer això, que agafen un fil d'escultors ebrencs, de pintors ebrencs, tampoc sense concretar si són de tal ciutat o de tal altra, potser en algun cas sí, un fil conductor concret de tal ciutat, i això els fa apassionar fins al punt d'anar aconseguint, d'anar consultant, d'anar mirant cases de subhastes, d'anar mirant galeries d'art, i
el que sempre es parla, no? I en lloc de xalets i cotxassos, doncs potser se dediquen a això. O potser algú que es pot permetre tot, no? Però de vegades no. I fan una tasca importantíssima. Esta exposició està, com heu pogut veure, perquè està tot identificat a les cartel·les, té un grandíssim nombre, un gran percentatge de col·leccionistes d'aquí del territori i representen pràcticament el total de la minoria. No dic tot perquè ne coneixem més, que potser pel tipus o pels artistes escollits en aquesta exposició no han estat cridats a cedir, no? Però en aquest cas, els que van estar cridats a cedir ho van fer molt de gust i per al Museu de Tortosa i per als comissaris això va ser un plaer, un goig i una gran sort que tota la ciutadania ha pogut disfrutar i que fins a final d'any encara podrà disfrutar l'exposició que estarà oberta. O sigui que jo tot l'agraïment pel que fan. Escolteu, o sigui, aquest homenatge a la Núria al col·leccionista particular, no es pot millorar, jo crec que això ja ho hem de tancar aquí. Escolteu, com hem dit al principi, hem començat amb les obres, ja que també amb obres, ja estem al final, perquè al final és la base de qualsevol exposició, de l'art, és l'obra, no? Tot i que aquí hem pogut entrar en aspectes, com he dit, extraartístics o paraartístics, si volem, perquè al final també donen una mica de relat que a sales no tenim. I ara el que demanem a cadascun dels 3 comissaris és que escullin una obra de l'exposició, aquí entenem que gairebé tothom l'ha vista, qui no l'hagi vist és un al·licient, és com es diu, un cebo, com es diu en català? Un am, que no l'hagi vista. I ara el que hem fet és, molt ràpidament, que cadascun dels 3 comissaris triï una obra, i perquè la triï, no perquè sigui la millor, no és un tema de jerarquia, és un tema, diguéssim, d'intuïció, cadascú dirà el que consideri. Comencem amb el Jordi Carbonell. Jordi, endavant. Sí. Bé, jo les obres que hi ha exposades he triat el Dia de Mercat Santa Caterina, o el Portal del Dia de Mercat a Torrella Montgrí, o el Portal de Santa Caterina, té els 2 títols. És una obra que va ser pintada cap a l'any 1918, quan va pintar també les Tombades de Torroella, que és una altra obra que està al Museu Nacional d'Art de Catalunya, que és una de les més conegudes de Gimeno. Aquesta obra es va exposar al Saló de Tardor de la Sala Parés l'any 1925, en un moment que Gimeno ja estava molt malalt, tenia una salut bastant dolenta, i després d'exposar-lo se li va fer un homenatge que el va organitzar Josep Maria Genovi, que era un crític de la publicitat, i es va obrir una subscripció popular a la publicitat, es va comprar aquest quadre i es va regalar al Museu de Belles Arts de Barcelona. És a dir, que aquesta obra és, per una banda, la germana d'una de les obres més importants de Gimeno. També és l'obra que representa el primer homenatge que se li fa l'any 1925, que era un homenatge d'aquests tan sospitós. Quan una persona li fa un homenatge sospitós que era un mal dolent, no? Que de Gimeno era així, perquè després de l'homenatge de la subscripció popular se'n va anar a viure a Sabadell, a casa del doctor B2, que des del cap d'un any va morir, perquè tot això va transcorrer l'any 1926, l'homenatge va ser finals del 25, i la subscripció va ser als primers mesos del 26 i va ser donada, crec que al març o a l'abril, al Museu de Belles Arts. És una obra bastant agosarada, de format bastant gran, si comparem amb les altres obres de Gimeno. Normalment Gimeno pintava formats petits, perquè pintava la prima, és a dir, que pintava i si podia acabar en una sola sessió o acabava en una sola sessió. Per tant, són obres bastant excepcionals per la mida, aquesta i Tombades de Torroella. Tenen un punt de vista picat, que és un punt de vista que li agrada molt al pintor i que desenvolupa sobretot els darrers 20 anys de la seva trajectòria. Hi ha un historiador de l'art, una historiadora, la Tene Camps, va escriure un article fa anys que deia que això era possiblement per influència de la fotografia. Potser sí, no ho sé. Però la veritat és que tots dos quadres, tant Tombades de Torroella com aquest, tenen un punt de vista bastant inusual.
també té la seva explicació, perquè totes dues obres estaven pintades des de les golfes de la Font de Massaguer. És a dir, quan anava a passar temporades a Cal Sobres, doncs li deixaven les golfes per a que pintés. I el que es veia era el carrer vermell, que és el que pinta teulades de Torroella, i el portal de Santa Caterina d'un altre costat d'aquestes golfes. És una obra, a més, que té un gran dinamisme, és a dir, totes les figures que s'amunteguen al centre de la composició i té un efecte atmosfèric bastant curiós, provocat, diríem, per la boira llunyana i pel fum que surt de les xemeneies de les cases. Cromàticament, és a dir, el colorit és una mica més monòcrom que no pas Teulades de Torroella, que té un colorit més viu, però això no li treu atractiu. És una obra que és interessant i, a més, és moderna, és a dir, que té una factura molt espontània, molt expressiva, molt reflexiva, per dir-ho així. Vull dir que aquí el pintor pintat ha treballat d'una manera, com ho feia ell, bastant impulsiva i temperamental. No sé, podria continuar parlant amb els companys. Molt bé, Jordi. La llum se pot baixar una mica o així veurem millor l'obra? Potser les imatges se veuen millor. Bé, si no, després... No, sí, és massa complicat, és igual. Sí, no, és igual. Es van a veure, sí. Sí, és igual. Es veu bé, es veu bé. Sí? Es veu bé? Es veu bé. Escolta, gràcies, Jordi, per aquesta fantàstica explicació molt completa de l'obra. Aleix, la teva obra és... Me penso que anaven des de Núria abans. Bueno. Les faig abans. Jo concretament he triat un conjunt, havia pensat moltes, sobretot perquè hi ha molt de lo que se diria dins dels catàlegs antics, allò d'obra major, però vaig pensar que potser seria millor aquestes obres menudes, que agraden molt, encara que, clar, poden passar una miqueta més desapercebudes. I sí que és cert que aquí també, vist en gran a la pantalla, clar, se poden veure més detalls, potser, no?, que allí in situ, inclús. Se tracta d'unes obres que, a més, tant en lo formal com en tot l'aspecte comercial, ens donen moltes claus de lo que va acabar sent Casanova, no? Dins de l'aspecte formal, estem parlant d'unes obres que són de 8,5 a 6,5 centímetres, o sigui, al final és la mida una mica més gran d'una targeta de crèdit, per a que vos feu a la idea. Inclús un col·leccionista una vegada em va dir, jo em vaig comprar una i des de casa, des de Madrid, que la va comprar fins a casa, la va dur a la butxaca. Sí, té molt a veure també en com anava el comerç en aquella època, inclús en les pròpies exigències del mercat, perquè va arribar un punt de la trajectòria de Casanova Estorac, veureu ara després si aneu a veure les obres, i sobretot entre el 80 i el 87, que és una mica la seva etapa més àlgida, i feia grups amb moltes figures, inclús amb molts detalls, inclús a vegades recarregades. Hi ha un punt que un dels col·leccionistes, William Charles, inclús li diu potser el que hem de fer és anar reduint una miqueta i fent ja només obres que siguen d'una figura, que no se recreen tant en el que seria el narratiu. I el que seria la sublimació absoluta serien aquestes obres, que mantenen en tot moment la qualitat i la precisió de l'herència inclús de Meissonier, perquè penseu, Meissonier, que seria una mica l'introductor d'aquest tipus de pintures, ell al 55, me penso que és, si no m'he fallat memòria, que fa la lluita, que és una obra que són d'uns 30 per 40 centímetres, que ara és part de la col·lecció de Reial Anglesa. A partir d'aquesta obra una mica va baixant, estan els tres fumadors, que ja se'n va a 20 llargs centímetres el cantó més alt, i a partir d'allí ja ne fa de més menudes de vina. Montes Casanova agafa una mica el relleu d'aquestes obres, però Meissonier, aquelles militars, són més grans. I Fortuny també, evidentment, també agafa tot aquest relleu. En el cas de Casanova, les més menudes vindrien a ser aquestes, que acaba fent entre el 87, sobretot se concentren entre el 87 i ja l'any de la seva mort, el 96, i són una mica això, mantenir en tot moment la qualitat tècnica. És sempre aquest tipus de pintura de Casanova, que el que buscava era una mica fer-gala de tot aquest virtuosisme que tenia, i inclús si veuen detalls, en aquest cas, per exemple, que no sé, a la imatge suposo que sí, que es veu inclús el reflex a la ullera, o sigui, totes les tonalitats. Després a les altres se veu molt els colors rojos de la cara, com fins a l'últim detall, els dits,
en el cas de l'Anemés cap allí, també aquí el roig que cau. O sigui, no deixa de ser una mica la sublimació de tot el que va acabar sent Casa Nova, no? O sigui, mantenint en formats molt menuts esta qualitat i este virtuosisme, i també destacar el que havíem dit, no? Que a nivell de comerç se va veure forçant per aquestes exigències una mica que li diem, anem a reduir una miqueta i així traurem més rèdit, no? I bé, i que és el que diem, que s'ha mantingut també a nivell de circulació, o sigui que ha seguit bastant. Fantàstic, Àlex. Moltes gràcies. Per acabar, Núria. Sí, jo de totes les obres, que n'hi ha alguna que m'interessa potser més per altres temes, però he vist que tenia rellevància l'ocasió de mostrar 4 Túlies, 4 obres de Túlia, que la coneixem també com Túlia la Romana. Penseu que Túlia en marbre n'hi ha 2 al Museu del Prado. Actualment al Museu de Tortosa en tenim exposades 4. Són datades del 1887, una és en terracota, l'altra tallada en marbre de Carrara, l'altra en bronze i l'altra és un buidat d'escaiola amb motlle percolada. Això, seguint el fil anterior, és gràcies a 2 col·leccionistes privats del territori, que ara avui tinguéssim aquí al Museu de Tortosa 4 versions de la Túlia. Aquesta obra, a més, és molt important perquè va estar exposada a l'Exposició de Belles Artes a Madrid el 1895 i llavors va haver un crític d'art molt important del moment, que es deia Mestres, que va dir: «Le ha sido premiada Túlia, un busto en mármol de tan peregrina hermosura. Es el mármol hecho carne. Qué exquisitez de líneas, qué majestuosa arrogancia. Fidias se hubiera enorgullecido produciendo cosa semejante». És a dir, que en aquell moment és una crítica d'art molt retòrica a l'estil de l'època, però va estar molt alabada, molt premiada i en aquest cas penso que valia la pena també fer una mica d'incís en que tindre 4 versions aquí al Museu de Tortosa és un luxe fora de lo comú. Molt bé, has fet molt bé de destacar-ho, això, perquè és un punt d'esdeveniment també. Bé, doncs, fa que hem començat 1 hora i mitja, jo crec que ha sigut un plaer, un luxe escoltar-vos, un pou de coneixements. A més, és una sort tenir els 3 grans especialistes, perquè en una època de tertulians en què qualsevol persona és capaç de parlar de física quàntica o parlar de futbol en marge de 10 minuts, tenir els especialistes que ne saben de cada artista és un luxe. Moltes gràcies a tots i a vostès per l'assistència.